Ara fa 100 anys que es va identificar l'infart de miocardi i en aquests 100 anys s'ha avançat molt en el tractament de l'infart. Però continuen havent-hi molts infarts i continua sent una malaltia amb moltes complicacions i mortalitat. Per tant, els nostres esforços estan en millorar el tractament de l'infart i ho estem fent per diferents vies. Utilitzant cèl·lules mare aïllades i utilitzant teixit cardíac artificial. El teixit cardíac és la combinació de les cèl·lules mare amb biomembranes, de manera que els podem aplicar just en la zona de la cicatriu que no batega. Nosaltres ho hem fet això amb un teixit adipós, que hem demostrat que funciona bé amb la rata, amb el ratolí i amb el porc. De manera que aquest teixit adipós ara ja estem fent els primers estudis en humans. També estem treballant amb uns constructes completament artificials, on hi posem les cèl·lules i les estimulem perquè comencin a bategar al laboratori. Aquests són experiments que podríem dir que són trossos de cor de laboratori que ja hem començat a fer en ratolins i els resultats són prou bons. De manera que nosaltres creiem que aquest és un camí per tirar endavant i que la teràpia mitjançant enginyeria de teixits pot reduir el tamany de l'infart en un futur i pot aconseguir que els nostres malalts amb infart visquin millor i més anys. Bé, hem demostrat doncs, que quan s'aplica un teixit adipós cardíac sobre la zona infartada, aquest teixit cardíac es regenera parcialment. Aleshores, el que hem fet és un estudi en fase 1, que és un estudi per demostrar en humans que això és útil. És un estudi que únicament inclourem 10 malalts i de moment ja n'hem inclòs 4. Són 4 malalts randomitzats, uns rebran el tractament i els altres no. De moment tenim 4 malalts. Jo com a clínic que porto els malalts no sé què hem fet a cadascun dels malalts i l'únic que us puc dir en aquests moments és que ja fa 3 mesos de l'últim malalt, que tots estan evolucionant bé i creiem que aquesta pot ser una teràpia que el cirurgià cardíac pugui fer, a més del bypass, ben aviat, quan demostrem la seva eficàcia.